Benvinguts i benvingudes a Estudiar a la URB, l'espai radiofònic on, junt a la Universitat Rovira i Virgili, volem donar a conèixer diversos graus que imparteix la nostra universitat des de la pròpia veu dels professors, dels alumnes, dels graduats i dels professionals del sector laboral. Un espai que pot ajudar a tots aquells alumnes i estudiants indecisos a que puguin acabar de decidir el seu camí, el seu futur, escollint una o altra titulació. I avui centrem, concretament, el programa en el grau de Geografia. Presentem els convidats que tenim a la taula. D'una banda tenim, per la banda dels estudiants, el Marc Domínguez, benvingut. Bon dia. També l'Anton Montserrat. Hola. L'exalumna Andrea Melero. Hola, bons benvinguda. Dies. I de la banda dels professors i els ocupadors tenim ni més ni menys que el Jordi Blay, responsable de l'ensenyament de Geografia i Anàlisi Territorial i Sostenibilitat. Benvingut. Hola, gràcies. I com a ocupador, Eduardo Soler, de Limonium, que té una àrea dedicada a l'estudi de planificació territorial i desenvolupament sostenible i també una àrea dedicada a l'educació ambiental, oi? Benvingut. Sí, sí, què tal? Molt bé. Doncs, si us sembla, comencem per aquesta banda. Jordi, explica'ns una mica en què consisteix aquest ensenyament de geografia, perquè tinguem una idea una mica més clara. Home, el grau de geografia, el primer que potser ens hem d'explicar una mica és què és això de la geografia, no? És a dir, primer, perquè tots tenim molt clar, més o menys, que geografia és localitzar, perdó, localitzar coses sobre el territori, però després resulta que d'això se'n poden fer moltes coses més. És a dir, pots explicar per què les coses estan sobre el territori, pots proposar posar-les d'una manera o d'una altra en funció de l'impacte que tenen i en funció dels beneficis o perjudicis que poden donar. Pots estudiar què n'opina la gent d'aquesta situació sobre el territori, és a dir, pots fer, diguem, moltes coses. En tot cas, una ciència del territori que té bastantes més aplicacions ara de les que tenia fa una colla d'anys, quan tothom, diguem, quan estudiava geografia i història en aquell moment, doncs tenia bastant clar que havia d'acabar de professor d'institut, diguem, no? Aleshores, ara, bé, continuem tenint aquesta sortida, però tenim altres aplicacions. Aleshores, tenim un grau en el qual estudiem el territori des d'un punt de vista de síntesi, genèric, amb diferents elements de medi físic, de medi humà, d'infraestructures, d'activitats econòmiques, etcètera, etcètera. L'alumne nostre ha de conèixer bé, diguem, tots aquests elements que juguen en el territori i sobretot com s'interrelacionen, quins condicionants posen els uns als altres, quins impactes tenen els uns sobre els altres, si estan en un mateix territori, si estan al costat, això ho han de saber. Però també, en el nostre grau, jo em puc enrotllar molt, si això m'ho dius. També en el nostre grau, diguem, tenim algunes coses que creiem que són interessants i que són bàsiques per a una persona que estudia geografia. Primer, ja ho hem dit, aquest coneixement del territori, d'aquests diferents elements del territori, de les seves relacions, diguem, però després també hi ha una sèrie de tècniques i una sèrie de coneixements no estrictament teòrics, diguem, que són molt importants per nosaltres. A veure, un geògraf és una persona que li agrada el territori, per tant, diguem, ha de tenir coneixement directe del que hi ha sobre el territori. Nosaltres treballem molt per les comarques de Tarragona, però també, diguem, si convé, sortim d'aquí, no? I, d'altra banda, tenim un altre element que és clau i pel qual, diguem, en tot cas ja en comentarem, doncs, que hi ha molta gent que li agrada, que és la qüestió de la cartografia dels mapes, no? D'ensenyar què fem, no? De posar-ho en una imatge que és el mapa, diguem, que és un dels elements clau també. Llavors, tot això ho treballem, diguem, treballem aquests coneixements genèrics, treballem aquestes sortides, treballem aquesta qüestió de la tècnica, perquè ara hi ha, diguem, doncs, tot unes sortides, diguem, i totes unes tècniques cartogràfiques via informàtica que són, diguem, en el moment actual tenen molta tirada i, diguem, estan evolucionant molt de pressa. I, a més, diguem, doncs, intentem no perdre, diguem, aquest paper de geografia com a coneixement global, sintètic, d'un determinat territori, cosa que ens fa una mica diferents d'altres graus que tendeixen, diguem, més a l'especialització en un determinat tema. Els nostres alumnes, per molt que després s'especialitzin en una qüestió o en una altra, diguem, han de saber de tot. I aquesta és moltes vegades la nostra força. No sé què n'opinaran els ocupadors, diguem, però en tot cas crec que això ho intentem posar en el grau. Quants anys fa que ets professor i per què en el teu cas vas decidir-te per la geografia?
Jo era un friqui dels mapes, és veritat. És a dir, mentre d'altra gent s'entretenia doncs, sortint amb els amics, bueno, jo també sortia amb els amics, però bueno, en estones lliures a mi el que m'agradava era mirar mapes, mirar atles, etc etc. I conèixer el territori, evidentment quan em vaig fer una mica més gran, doncs bueno, vaig anar a caminar. De fet, vaig entrar a la universitat a estudiar geografia i història, perquè aleshores era geografia i història, estic parlant de final dels 70, és a dir, bueno, encara hi havia dinosaures en aquell moment, i la veritat és que quan vaig veure les assignatures de geografia vaig pensar, això és per mi, perquè és el que m'agrada. Tot aquest coneixement molt holístic, no? molt gran, no? Per dir-ho d'alguna manera, de veure diverses coses i entendre què veus, no? Observar el territori, a vegades som una miqueta mirons nosaltres, no? Voyeurs del territori, perquè no només mires el territori, sinó que intentes entendre, intentes veure i tens curiositat pel que hi ha, i això és el que m'agradava. I, bueno, aleshores vaig estar uns anys fent de professional i l'any 88 vaig entrar a la facultat i, bueno, des de la... I fins ara. Fins ara. Jo també volia apuntar una cosa. Jo també sóc friqui dels plànols i dels mapes, eh? Jo al mercadillo de la part antiga dels diumenges n'he comprat mapa que veia, mapa que comprava, encara que fos de llocs on... En aquell moment pensava que no hi aniria mai, no? Avui en dia m'ho miro d'una altra manera perquè pràcticament es pot arribar a tot arreu. Però és cert, jo crec que aquesta... Jo sóc enginyer agrònom, eh? Me presento, sóc el que em diu ocupador, que és un nom una mica inquietant, però jo sóc enginyer agrònom i crec que comparteixo en certa manera moltes de les qüestions que el Jordi ha treballat. I de fet també els agrònoms ens mirem el territori d'una manera bastant genèrica, per començar perquè la major part dels nostres territoris són bàsicament agraris, no? I ocorren moltes de les coses que els geògrafs també miren des de la seva aproximació. I crec que això, des del punt de vista... M'he ficat aquí a la conversa sense que donessis pas, eh? Però precisament des del punt de vista d'una empresa de consultoria com la nostra, tenir gent que tingui capacitats de visió àmplia és molt important. Mm-hmm. Per fer-nos una mica més d'idea, a què se dedica concretament Limonium i si serveix com a plataforma també per acollir estudiants? De fet, hem acollit bastants estudiants tant de grau com de màster en pràctiques i afortunadament alguns s'han incorporat en plantilla i de fet ara en aquests moments tenim tres geògrafs de la... una geògrafa de grau de la URB i dos geògrafes que han fet màster a la URB, en aquest cas dos noies veneçolanes que estan treballant. I, clar, són temes tan amplis que potser et fico... Bueno, i a part tenim un noi que està fent les pràctiques just ara, que va començar el divendres passat. Aquest noi, per exemple, està fent... El que ha fet és... Són exemples concrets, no? Ens està ajudant amb un contracte que tenim de la Diputació General d'Aragón sobre la redacció del plan director de la xarxa Natura 2000 Aragón i ells ens està buscant informació sobre el marc de finançament de totes les accions possibles que incorpora un pla d'aquest estil. I al mateix temps li ha demanat, perquè ell és equatorià i nosaltres estem treballant a Colòmbia, que em faci una aproximació a les empreses de turisme ornitològic que hi ha a Colòmbia. Les noies que ja estan en plantilla, per exemple, estan treballant en aquest moment el catàleg de paisatge de la regió metropolitana de Bilbao, que és un dels contractes que tenim. Per exemple, en el tema del paisatge, els geògrafs tenen molt a dir. De fet, una de les aproximacions al paisatge ve de les facultats i dels grups de treball de geografia, també ve dels d'arquitectura i d'altres, però nosaltres hem treballat catàlegs de paisatge, cartes de paisatge, estem fent també la carta de paisatge de la Conca de Barberà, en la qual ens està ajudant una altra noia que tenim en plantilla, que és de Montblanc, no? I per tant, aquest tipus de visions territorials, d'anàlisis general però detallat també, ens interessa moltíssim. Aquestes sinergies. Andrea, en el teu cas, com a exalumne i en aquests moments tinc anotat que treballes de consultora a Intra elaborant plans de mobilitat. Quina és la teva experiència a la universitat, a Rovira i Virgili, i en el teu cas, per què et vas decidir per la geografia? Ya no me acuerdo por qué me decidí por la geografía. Siempre me ha gustado mucho pasear y observar el territorio. Y entonces... Cuando hice segundo de bachillerato y tenía geografía, vi que era algo que me llamaba, que era la asignatura que más me llamaba dentro de las que había en segundo de bachillerato y al final me decidí por empezarla. Y no sé, la verdad es que he aprendido muchas cosas en el grado y yo lo recomiendo totalmente. Yo me lo he pasado muy bien y sobre todo intentar apuntarte a todo lo que sale de excursiones,
de trabajo de campo y demás, que es donde más se aprende y donde más ves el territorio, que es lo que más me gusta a mí. Què t'ha permès i per què vas escollir la URB? La verdad es que no sé por qué escogí la URB. Llegué un poco aquí... ¿Per proximitat, potser? No, yo soy de Aragón. Ah. Soy de un pueblo de Aragón y vine aquí pues porque yo quería irme del pueblo. Y dije, Zaragoza está demasiado cerca, me voy más lejos. Entonces me decidí por venir aquí a Tarragona. Molt bé. Anem amb els estudiants. Tenim dos en aquesta setmana, ni més o menys que el Marc Domínguez i l'Anton Montserrat. En el vostre cas, per què heu escollit geografia i en quin curs esteu cadascun de vosaltres? Doncs mira, jo mateix estem tots dos a primer de geografia i bé, ell ve directament del batxillerat científic, igual que jo. L'únic que jo he fet un grau pel mig, que bueno, l'he cursat a Barcelona, jo soc de Riudoms, molt a prop de Vilaseca on es fa el grau, i aquest grau era totalment diferent. Bé, vinc d'un grau d'eficiència energètica i energia solar, i vaig decidir entrar, tenia molt clar que volia cursar un grau universitari i tenia molt de ventall obert i doncs, bueno, la proximitat i el meu neguit pel territori, quan ho ha dit el Jordi Blay també m'ha recordat també el meu neguit pels mapes. Jo tinc molt, m'agraden molt els mapes, jo des de petit que sempre vaig pels llocs doncs, m'han cridat l'atenció els mapes. I una vegada he estat dins del grau, o sigui que estic fent primer i segurament no he entrat dintre de molts àmbits, el que potser més m'agrada és el TIC, o sigui, les TIC, les Tècniques d'Informació Geogràfica. De fet, ara a l'estiu tinc programat un curs de QGIS, que és un dels programes que fem servir doncs, per ampliar una miqueta d'informació per internet, i bàsicament és el que m'ha cridat més l'atenció. La feina que es fa a través de programes informàtics que ens estan ensenyant. Tu, Anton? Jo, bàsicament, vaig escollir el grau de geografia perquè des de ben petit he tingut inquietud per saber de diferents camps de l'estudi i aquest grau m'ha donat la possibilitat de no poder... O sigui, en el futur m'especialitzaré en alguna cosa, això ja ho sé, però a partir d'ara és com que m'ha donat un ampli ventall d'oportunitats de mirar el territori, de conèixer el que és el lloc on jo visc i on faig la majoria d'activitats. També el vaig escollir per la proximitat. Jo vinc de Reus, poble que també està al costat de Riudoms, i bàsicament això. També un també dels aspectes que m'ha cridat l'atenció del grau ha sigut les assignatures projecte, que són assignatures en la que una empresa teòrica ens envia un projecte a fer, un treball, i entre tots els companys de classe, que són ben aplicats, juguem amb diferents característiques del territori per acabar fent una finalitat objectiva que, bueno, que derivarà en una aplicació concreta sobre el territori i que ajudarà bàsicament aspectes ambientals i socials, que aquest és un altre. També tinc un neguit molt important per les característiques socials de diverses zones del món i una altra cosa que m'ha cridat l'atenció ha sigut la part de sostenibilitat, incluir el medi ambient, que és una part fonamental de la societat i de tot el territori. Hi ha tantes coses que et susciten curiositat, ja tens clar a què et dedicaràs en concret? Home, o què t'agradaria? Sí, bueno, però no és res segur, més aviat per la rama del medi ambient, i que és un camp que bàsicament cap al futur, tot això del canvi climàtic, de riscos ambientals, s'està aixecant molta pols últimament, i només per la demanda de feina que hi haurà, sinó per la meva pròpia curiositat i com poder erradicar problemes que avui en dia s'estan donant a terme, com per exemple el poc abastiment d'aigua, les energies renovables, les emissions de CO2 i totes aquestes problemàtiques que hi ha avui en dia. En el teu cas, Marc, tens decidit ja... Doncs la veritat és que
el ventall que t'ofereix quan surts de geografia, de fet fa poc vam fer una jornada que ens van venir des del Col·legi de Geògrafs de Catalunya a explicar-nos una miqueta què podíem trobar després de sortir del grau. La meva intenció és especialitzar-me en alguna cosa. I el que a mi personalment m'agradaria, després ja a la pràctica, doncs veurem a veure que fins on podem arribar, és mesclar els meus coneixements i el que em diu el meu subconscient de que el futur... Estic molt posat en el tema doncs, també mediambiental, i la base del problema mediambiental jo crec que és l'energia. L'energia que jo, doncs, a nivell individual, he ampliat bastants coneixements i crec que el futur són les renovables. Molts problemes que sorgeixen en el punt en què decidim implantar energies renovables és el problema de l'ordenament territorial, on posem, per exemple, els molins, els aerogeneradors. Doncs potser mesclar els coneixements que m'aporta la geografia amb l'ordenament territorial i aplicar-ho doncs, amb les TIC, que és també amb el que m'agrada a mi. Suposo que el que acabaré fent jo serà algun... Jo soc bastant emprenedor, de fet, tinc diversos projectes i segurament doncs, el que acabaré fent és intentar muntar alguna consultoria i intentar dedicar-me amb el que pugui això. L'únic que el món laboral també és una miqueta incert pels geògrafs. Sí que tenim futur, jo crec que tenim futur, però també el Jordi ho ha comentat abans, tot està modificant, s'està canviant molt ràpid i evolucionant molt ràpid. En el teu cas, Andrea, tu t'has decantat per la mobilitat, no sé si és el que tenies pensat o tenies una altra idea en el teu cap. Bueno, el trabajo fin de grado lo realicé sobre un plan de movilidad de mi pueblo, de Tarazona, y entonces ya desde que decidí hacer el plan de movilidad sobre mi ciudad, ya me tiré hacia ahí, me decanté por la movilidad. Es verdad que nunca he dejado las TIC, los sistemas de información geográficos, siempre hago plan, o sea, en la empresa toco de todo un poco, hago planos, redacto, observo el territorio y eso al final es lo que hace, creo yo, a un buen geógrafo, que puedas ser capaz de estar de cambiar de cosas sin que te suponga una gran dificultad. Jordi, com s'estructura aquest grau? Quants anys són? En quin moment arriben les pràctiques, els treballs, perquè la gent es faci una mica més d'idea? Bé, el grau és com la majoria de graus, és a dir, 4 anys. De fet, pràcticament tots, tot i que n'hi ha de 3. Però quins estudis requereix prèviament? O a quins estudiants aniria més dirigit? La rama home, més... A veure, la majoria venen a través de socials. La majoria. Però no vol dir que ho siguin tots, ni molt menys. Per què? Perquè tenim uns alumnes que són variats. No? Aleshores, també gent de socials, per dir-ho d'alguna manera, que li agraden qüestions més de demografia, o qüestions més de desigualtat, o qüestions... Hi ha bastant d'alumne motivat per aquestes qüestions de desequilibris, de problemàtiques ambientals, etcètera, etcètera. No? Però llavors també tenim aquest altre tipus d'alumne, com aquí han comentat el Marc i l'Anton, diguem que diguem, manifesta molta inquietud per la qüestió aquesta mediambiental, i llavors... També pot venir gent del batxillerat científic. I també, com ell, diguem, de graus, diguem, de formació professional, bueno, és com en diuen ara, no? Grau superior, etcètera, etcètera. No? Llavors, bueno, tenim, que crec que també és una riquesa en el nostre cas, és a dir, tenim alumnes de diferents orígens i això també és molt interessant a classe, perquè, bueno, si encetes qualsevol debat o qualsevol qüestió, no? Ara que comentava l'Anton les assignatures de projecte, no? Si comentes alguna cosa, dir, bueno, i això com ho treballem, què us sembla, què fem? Doncs, home, sempre hi ha diferents visions. No? I això també és molt bonic. No sé què m'havies preguntat, però... Com s'estructurava, ja m'ho has dit, 4 anys... Sí, és a dir, llavors, 4 anys. Va, aleshores, el tipus d'alumne és aquest, no? Bàsicament, els graus... A veure, en el nostre cas teníem bastant clar que volíem fer 3 anys, diguem, més o menys... amb assignatures obligatòries, diguem, i concentrar les optatives, el treball final de grau i les pràctiques externes a l'últim any. Les pràctiques externes són obligatòries, és a dir, sí que és cert que bueno,
que això de trobar treball com a geògraf, algun pot pensar, ostres, quina cosa més estranya, com és que posem... Bueno, per la quantitat de gent que són, que som un grupet, doncs, bueno, 15, 20 persones, depenent de l'any, diguem, no és massa problemàtic perquè de feina n'hi ha un munt, i si no, després que ho comenti l'Eduardo, una altra cosa és diguem, que es faci, que estigui ben pagada, o d'això, de tot hi ha, no? Però, en tot cas, les pràctiques considerem que són molt importants. Aleshores, aquestes les tenim obligatòries, tenim el treball final de grau, tenim aquesta especialització a quart. Els altres tres són, diguem, d'obligatòries. Entre aquestes obligatòries tenim les de coneixement genèric, de coneixements de geografia, diguem allò, població, activitats econòmiques, relleu, clima, etc, etc, medi ambient, evidentment... I també tenim assignatures de tècniques, de tecnologies de la informació geogràfica, on toquem doncs, sobretot aquests sistemes d'informació geogràfica, és a dir, manera de treballar amb dades coordenades, per dir-ho d'alguna manera, i diguem-hi després també tenim algunes altres assignatures obligatòries ja d'aplicacions de la geografia en altres àmbits, per exemple l'ordenació del territori, no? Que és un dels àmbits clau, diguem, per la geografia, i aquestes són les que tenim. També tenim, i això ho hem introduït ara, diguem, una petita assignatura de treball de camp, que ens n'anem una setmana, diguem, por ahí, a treballar un territori normalment dintre d'Espanya. Una vegada havíem anat a l'estranger, però normalment doncs, dintre d'Espanya. I aleshores hi ha aquestes assignatures que ha comentat l'Anton de projecte, on el que fem és juntar una sèrie de coneixements i donar-los un problema, un projecte, un treball, un encàrrec, per dir-ho d'alguna manera, perquè diguem, actuïn, diguem, i vegin com es treballa doncs, una problemàtica territorial. No? Evidentment, a primer doncs, és més guiat pel professor, pels professors, diguem, però evidentment a mesura que això doncs, vagin pujant de curs, a segon doncs, ja serà una mica més autònom i una mica més complicat, i a tercer doncs, encara més, però creiem que és molt important i de fet som l'únic grau de geografia que té assignatures d'aquestes característiques en tot el país. Doncs ja per acabar, fem una ronda ràpida, molt breument, per explicar per què els alumnes s'haurien d'escollir aquest grau i per què la URB. Eduardo. Bueno, com ja he dit abans, per exemple, en el sector empresarial en què ens movem de consultoria en qualsevol estil, mediambiental o turística, econòmica, tot el tema del treball amb els sistemes d'informació geogràfica és molt important i ho serà més, i els geògrafs estan generalment ben posicionats per entendre aquesta ordenació, no només per fer-lo anar, sinó per entendre els seus conceptes, és a dir, que el territori se superposa en capes de tot tipus i totes tenen relació i tal. Però en tot cas, animar és un estudi que nosaltres hi comptem. Nosaltres tenim 6 persones en plantilla, 3 són geògrafs, ¿vale? I sempre, a més, estem rebent alumnes en de pràctiques, molts estrangers, però per elecció seva, nosaltres estem oberts i tal, cosa que ens agrada molt, perquè nosaltres també treballem a l'estranger, ens interessen molt també visions àmplies i visions de gent de fora i maneres noves de treballar. Jordi, breument, quin consell podríem donar a aquells estudiants encara indecisos? Bueno, jo crec que l'interessant del grau de geografia és que quan acabes, diguem, tens un bagatge de coneixements que et fan molt apte per a molts àmbits de treball. En general, de fet, la universitat no només hauria de ser un àmbit per trobar feina, per dir-ho alguna cosa, sinó també per adquirir uns coneixements més enllà dels que adquireixes a secundària, no només per trobar feina, sinó per tots els aspectes de la vida. Entenc que en aquest sentit el grau de geografia és molt interessant. Però, a més, diguem, te dona aquesta visió àmplia i aquesta capacitat d'adaptació a molts entorns, diguem, laborals o de la vida, per dir-ho alguna cosa en general, que fa, com comentava l'Eduardo, diguem, doncs que sigui un alumne molt, o sigui una persona molt polivalent i que en un moment determinat te pugui solucionar molts aspectes. No? A part, diguem, que com
comentava abans, no sé si ha sigut el Marc o l'Anton, diguem, en el futur, diguem, jo entenc que tot aquest àmbit de treball, doncs, de medi ambient, de desenvolupament local, de planificació territorial, etc, etc, que són els que treballem nosaltres i que requereixen aquesta visió ampla de territori, per força haurà d'augmentar, perquè és que hi ha normatives que demanen que es treballi, hi ha lleis que diuen que això, diguem, s'ha de treballar. Avui mateix han aprovat la llei d'espais agraris, que demana que es faci un pla territorial agrari a Catalunya, que per tant s'hauran de delimitar les zones agràries millors, les pitjors, etc, etc. Això hi tenim molt a dir nosaltres, i els enginyers agrònoms també. Vull dir, però en tot cas, vull dir que clar, que són necessitats que hi ha, i que per tant, doncs, i a més és una carrera que la gent jo crec que s'ho passa força bé i que bueno, vosaltres que esteu dins, què hi diríeu als estudiants venidors? Marc. Doncs mira, jo crec que en el moment en què vaig triar la universitat on estic estudiant, no em costava res quedar-me a Barcelona. Jo vaig tornar aquí perquè m'agradava el territori. L'únic que he trobat quan he entrat a la facultat de Vilaseca és molta proximitat, per exemple, amb els professors. No és una facultat on sigui la relació entre el professor i l'alumne sigui molt seca, que no saben ni com te dius, sinó que tot el contrari. Tu tens qualsevol pregunta, doncs pots anar perfectament al despatx del professor, tenir qualsevol dubte, doncs si tens... etcètera, etcètera. L'altre també són les instal·lacions que tenen, i el que també em va cridar l'atenció, doncs, per exemple, és els centres d'investigació que té la facultat de Geografia, el just al costat, que de fet alguns professors que ens han donat classe crec que hi estan treballant, i envien i això. Tonton, què destacaries? Jo destacaria principalment les sorties de camp, la qual cosa anem a diferents àmbits del territori, estudiem, traiem dades i després les apliquem a les TIC o a qualsevol base de dades que podem fer des d'un ordenador a la pròpia universitat. I això és un fet molt especial, ja que no et mentalitzes que estaràs tot el dia allí tancat en una sala davant d'un ordenador o algú que et doni classes. És molt flexible en aquest aspecte i és una cosa que jo destaco molt i que valoro molt. I tu, Andrea, per acabar, què destacaries de l'ORB i d'aquest grau? La proximitat, el aprendizaje de sistemas de información geográfica y no sé, y que te lo pases muy bien. I que s'animin, no? Tothom sí. A fer geografia, i a més trobaran més informació d'aquest grau i de com s'estructura i de totes les sortides professionals que té a la pàgina web de la urb.cat. Nosaltres agraïm que ens hagueu acompanyat, Marc Domínguez, Anton Montserrat, Jordi Blai, Andrea Melero i Eduard Soler, per haver-nos donat detalls sobre aquest grau. Esperem que la universitat compleixi molts més anys amb aquest grau de geografia, i a vosaltres que tingueu molt bon futur per endavant. Moltes gràcies. A vosaltres gràcies una setmana més per haver-nos acompanyat en aquest grau de geografia de la URB. Us esperem a la propera setmana.